L'esport cullerenc i en concret el Club de Bàsquet Cullera estan d'enhorabona. El passat dissabte al matí es celebrava la presentació oficial de tots els seus equips per tal de commemorar el 25 aniversari de la creació d'este club. El passat dissabte es va viure una jornada especial per a l'esport cullerenc en general i per al bàsquet en particular. El Club de Bàsquet Cullera celebrava el 25è aniversari de la fundació del club a la nostra ciutat, una efemèride que des del mateix club s'ha volgut celebrar per tot el més alt. Sens dubte, 25 anys donen per a molt i cal tindre en compte que durant este període, amb els altibaixos que són necessaris i marcats per les circumstàncies, sempre ha hagut equip de bàsquet a la nostra ciutat. Sí, qui ho havia de dir? Quan començàrem allà a l'institut i en un grup de gent molt reduït, no teníem categories inferiors i això, i mira, i ara hem arribat, tenim una escola i som ja vora un centenar de membres en el club jugant i estem molt contents. La veritat que suposa que deu ser un plaer veure, després de tants anys, veure tants xiquets ara mateix en l'escola. Sí, és una passada veure quan començàrem. Jo almenys he participat com a jugador, com a president, directiu, entrenador, i ara veure el que hi ha és un plaer, es cau la bava. Suposa que plegar als 25 anys és complicat, però d'on sorgeix la idea de celebrar aquesta celebració que està fent avui? Coincidint en el 25 anys i el que un grup de pares que vàrem formar part d'aquells primers equips fundadors, com Bruno i jo hem entrat en la junta directiva i vàrem tindre la idea que hauríem fer alguna més per a donar a conèixer l'escola, sobretot al poble i a la gent. I Toni Borja, que també està ajudant en la junta, i hem col·laborat, estem recolzant tots, intentant promocionar més el bàsquet a Cullera. D'alguna forma, vens a corroborar la menció de sempre de que els pares són necessaris per a que l'esport base funcioni. Són fonamentals. Sense el recolzament dels pares no pot funcionar. Són els que dia a dia estan en els xiquets, els que inculquen el sentiment per l'esport i el que es motiven per anar a entrenar, als partits, i sense el recolzament dels pares és impossible. Tot comença pels pares. Amb tants anys com has estat dins del bàsquet, passant per tants jocs, amb què el quedes? Amb la faceta de directiu, la de jugador, la d'entrenador, o ara mateix amb la faceta de pare? Home, tot. En tot. És que és molt difícil. Evidentment, quan pensa, sempre pensa com a jugador, perquè quan has estat tants anys jugant sempre pensa com a jugador, però cada cosa i cada etapa té el seu, i ara com a pare estic molt orgullós de veure la meva filla jugar, a la meva família, els meus nebots, les meves nebodes. Suposa que ja com a colmo és una satisfacció això? Molt, és molt, perquè són molts membres implicats de la família i la família del bàsquet que va fer-se cada vegada més gran. Un club que inicià la seva anada en les pistes de l'Institut Blasco Ibáñez per passar posteriorment a la pista de patins, la partideta, els maristes i recalar al final en el pavelló cobert municipal de la ciutat. Uns inicis complicats però que foren necessaris per a que la pràctica d'este esport es consolidara a la nostra ciutat.
Sí, fa 25 anys que començarem allà dalt a l'institut i la veritat és que han passat molts anys i moltes il·lusions que s'han convertit en realitat. Bueno, i se pot demostrar avui així en tota aquesta gent, la veritat. La veritat és que feia molts anys que no es veia tanta gent vestida de bàsquet. Sí, la veritat és que ha sigut una llavor important en aquests 2 últims anys que estem lluitant per a veure si els nanos s'enganxen al bàsquet i al club. D'alguna forma, un aniversari com este el que sí que fa és que la gent, potser cridar un poc més l'atenció de la gent. Sí, sempre, clar, les grans celebracions sempre serveixen perquè la gent mira un poquet més i servisca un poc més d'exemple per a tots. I esperem que avui aconseguir-ho i a veure si n'hi ha més xavals que s'animen, sobretot en les edats de 14, 15, 16, que és on no podem arribar molt. Fa molts anys començar a jugar a bàsquet, pràcticament tota una vida dedicar al bàsquet. Quines conclusions estaven d'estos 25 anys? 30 jugant al bàsquet, 30 anys jugant al bàsquet. Conclusió, que costa un muntó, la veritat, i més fa 30 anys sent dona. Tal volta ara sona així un poc raro dir-ho, però era molt difícil, molt difícil. La veritat és que suposo que le quedes en els èxits i totes les valoracions positives que se fan d'estos anys. Bueno, èxits, el disfrutar del bàsquet, sí, n'hi ha hagut algun quan hem guanyat la Copa de la UPA, quan guanyarem la Copa Federació, però poquets èxits, ja t'he dit, és un poble que no ha disfrutat molt del bàsquet, esperem que comenci a fer-ho ara. I ja t'he dit que en la meva altura tampoc podia aspirar a molt més, però és que en aquella època no n'hi havia altra cosa, entonces era o això o no res. Si t'agradava l'esport tenies que fer això. I bueno, ja així estem. La veritat és que m'encanta el bàsquet, tu ho saps, m'encanta l'esport i disfrute. Ara, en els 2 darrers anys, està treballant-se de valent per tal de consolidar un dels grans reptes que sempre ha tingut el club: la creació i consolidació d'una pedrera, d'una escola de base del bàsquet cullerenc. La veritat és que sí, feia molt de temps que no fèiem una presentació oficial del club i la veritat és que dona molt de goig poder presentar a tots els equips de la Pedrera i sobretot indret als xiquets. Tants anys en el club de bàsquet tu mateix, suposa que és un plaer veure tanta gent així. Sí, ja el comente que sí, nosaltres començarem de ben menuts a jugar a bàsquet, entonces per desgràcia encara no estava consolidat el tema de les escoles esportives i els equips dels menuts i avui en dia la veritat és que sí. Tant homes com dones, heu tingut que rodar molt fins a arribar al pavelló cobert, una instal·lació emblemàtica avui en dia en Cullera. Suposo que aquest patiment també es veu reflectit en el recolzament que ha tingut el bàsquet. Sí, la veritat és que nosaltres rodarem per tots els puestos, començarem en l'institut, passarem a la pista, en maristes, en la partideta durant molts anys i ara definitivament així al pavelló, que la veritat és que és una instal·lació ideal. Has compaginat tu durant un temps el fet d'entrenar i de jugar al bàsquet. En quina faceta el quedes? La veritat que me queden les dos. Com a jugador he disfrutat barbaritat, sempre m'ha agradat molt jugar a bàsquet, seguir disfrutant jugant a bàsquet, però com a entrenador sí que plenament sí que m'ha sentit més realitzat. Sempre hem parlat tu i jo de la necessitat que tenia el club de bàsquet femení, en aquest cas, que és el que tu entrenes, d'una escola en ganes, que poguera treballar. Avui en dia, amb aquesta base, se senta un futur?
Sí, jo crec que sí. Sempre és un peliu més difícil per la situació que n'hi ha avui en dia traure equips de xiques. De fet, si te dones compte, menys l'infantil femení, que sí que és molt nombrós, a partir del júnior sí que costa molt traure les jugadores. Jo espero que a poc es consolide i que siguen arribant jugadores per a fer un bon equip. En tot aquest temps que has estat en el Club de Bàsquet Cullera, que has passat pràcticament per tots els càrrecs, en quin balanç fas? En què el quedes? Jo faig un balanç molt positiu. Per mi el bàsquet sí que ha sigut una part important de la meva vida. Ha disfrutat i seguir disfrutant durant molts anys i espero seguir disfrutant en els meus nanos, clar. Des de tots els estaments del club s'ha estat treballant de valent per a que aquesta efemèride es convertirà en una important celebració per a tota la gran família del bàsquet a Cullera. I certament, el fet de veure més de 100 practicants entre homes i dones va estar una satisfacció per a tots els implicats en esta celebració. La veritat que sí, perquè crec que és la primera presentació que es fa en la història del club i molt bé, així com esperàvem. D'alguna forma, el que sí que s'està veient és que cada vegada són més les xiques que s'acosten al bàsquet. Sí, bueno, està molt bé perquè és un orgull veure tot això, que l'escola va progressant i es va fer més gran cada dia. Compagines tu les dues funcions, fas tant de jugador com de monitor. En quina et quedes? No, me queden les dues, perquè m'agraden les dues coses, perquè soc jove i m'agrada seguir jugant, però al mateix temps entrenar. I tinc un bon grup, que és el cadet, i encantat. Suposo que d'alguna forma el fet que la gent del sènior vegeu aquesta gent de darrere de l'escola vos dona ganes de poder seguir, no? Sí, mos anima perquè nosaltres de fet volem ser uns referents per a ells i volem que ells arriben al sènior, perquè nosaltres no som eterns tampoc. A poc a poc, aquests 25 anys, suposa que al final una consolidació molt clara del bàsquet a Cullera. Sí, bueno, això és una clara mostra que estem progressant, que estem avançant i que s'estan fent les coses bé. En definitiva, 25 anys que han estat possibles gràcies a jugadors, jugadores, pares, mares, entrenadors, directius, un grapat de gent particular que ha ajudat de forma desinteressada, institucions locals, les escoles de Cullera i les seues ampes, empreses, comerços i tots els que han ajudat a fer possible aquesta realitat. Un gran èxit de l'esport cullerenc i del bàsquet en particular. La jornada del dissabte va estar especial. Després de la presentació de l'acte es va realitzar la presentació oficial de tots i cadascun dels equips, així com dels seus components i entrenadors, per a posteriorment realitzar les fotos oficials tant del club com de cadascuna de les plantilles dels diferents equips i categories. Una vegada finalitzat este acte emotiu, es va procedir a la celebració de diferents encontres entre els equips del Cullera i els de l'Aldalla, que van ser els convidats d'excepció a esta jornada. Destacar la presentació del futur del bàsquet cullerenc, que no és altre que l'equip Baby, els quals encetaren este temps de joc amb un enfrontament entre ells per tal d'anar agarrant la base necessària per a l'esport de la cistella.